Hi ha un error a la vida i és intentar planificar. I un dia et deia una cosa, m'agrada fer comparatives i que m'agrada, diguem-ne, sempre explicar les coses com molt gràficament, no? I un dia li deia que pensés en la vida com una mica com el Tarzan, no? El Tarzan, vosaltres tots heu vist alguna pel·lícula del Tarzan, i el Tarzan, quan va per la selva, a vegades va corrent, a vegades va nedant, però majoritàriament va amb les lianes, no? De liana a liana, d'arbre a arbre amb la liana. Clar, és una pel·lícula i és el Tarzan, no? Mai s'ha quedat dalt d'un arbre sense una liana. Vol dir, sempre que va amb un arbre hi ha una liana preparada perquè vagi al següent arbre. I a la vida, a vegades, això succeeix, que sempre hi ha una liana que et puguis agafar per anar al següent arbre. Però també has de ser has de ser clarivident per dir, pot ser que alguna vegada arribi a un arbre, ostres, i no hi hagi liana. Bueno, però has de ser prou espavilat o per baixar i començar a córrer fins al següent arbre, o per buscar a veure com carai te pots construir una liana per continuar, no? Amb això vull dir, és molt difícil. Jo quan tiro enrere, suposo que molta gent de la meva edat li deu passar, quan tiro menys aquell que la seva vida ha sigut molt monòtona i sempre ha fet el mateix, si tu tires enrere penses com he arribat aquí i dius, home, soc una persona que als meus 18 anys ja vaig pensar què faria als 20, què faria als 30, què faria als 40, què faria als 50, què faria als 60. No. Jo no tenia cap intenció de fer els 20 el que vaig fer als 30, ni els 30 el que vaig fer als 40, ni els 40 el que vaig fer als 50, ni els 50 el que estic fent ara. Vol dir, la vida és així i és dinàmica i has de sempre mesurar i prendre decisions. Jo crec que el món és dels que pren decisions. El pitjor en aquesta vida és quedar-te parat davant d'una decisió. L'has de prendre. I a vegades l'endevines i a vegades no l'endevines.